Hola noies, hola nois. Aquest serà l'últim vídeo del tema d'equacions a primer grau. Com us vaig dir, resoldrem equacions una mica barrejant tots els conceptes dels vídeos anteriors. En aquest primer exemple, fixeu-vos que tenim una equació on tenim un denominador amb una fracció d'aquí i un altre denominador. Sempre en les fraccions on hi hagi denominadors, el primer que intentarem fer és carregar-nos aquests denominadors. Per tant, això d'aquí ho podem escriure de la següent manera, és a dir, escriure aquesta equació d'aquí, i sobretot centrem-nos en aquesta part, és el mateix que escriure això d'aquí. El 2 menys... Aquest 5, que és el denominador d'aquesta fracció, pot ser el denominador de tot. I aquí el numerador ens quedi 1 per el que hi havia aquí. Per què l'1? Perquè era el numerador de la fracció. 2x menys 1 igual a 7x partit 10. Per tant, fixeu-vos que fent això, el primer que hem aconseguit és que aquí ara és una equació amb denominadors similars a les del vídeo anterior. Quins denominadors tenim aquí? Aquí és com si hi hagués un 1, que no cal apuntar, perquè no influirà, d'acord? Per tant, tenim un 5 i un 10. Per tant, el mínim com un múltiple de 5 i 10, doncs, és 10. Per tant, ara tornaré a escriure tots els termes, aquest i aquest terme, però amb el nou denominador, que és 10. Recordeu, on no canvia el denominador, tampoc canvia el numerador. Per tant, aquest 7x es manté igual. Aquí insisteixo, és com si abans hi havia un 1. Per tant, 10 dividit de 1 són 10. Per tant, si hem multiplicat per 10, l'1 multipliquem per 10 el 2. 10 per 2. També podria haver escrit directament 20, d'acord? I ara, el 5 l'hem multiplicat per 2 per obtenir un 10, per tant, a tot el seu numerador l'hem de multiplicar per 2. Per tant, 2 per 1, òbviament aquest 1 el podríem treure, però tampoc ens passa res. I recordeu que una vegada ho tenim tot igualat en el denominador, ja el podem treure. Però atenció amb el signe negatiu davant d'aquesta fracció. Recordeu que aquest signe negatiu canviaria de signe tots els termes. Però, en aquest cas, deixeu-me que esborri la part del mig per continuar escrivint. En aquest cas, fixeu-vos que al numerador tenim un valor multiplicant, és a dir, escriuré primer la part fàcil, 10 per 2 són 20, d'acord? El 10 del denominador no l'escric. Aquí tinc un signe negatiu, ara veurem què escrivim aquí. Aquí tinc el 7x, d'acord? Per tant, 2 per 1 són 2. I aquí tenim 2x menys 1. Això que he escrit és correcte, és a dir, mantinc aquest menys que em continuarà afectant a tot el parèntesis. Un altre tema era quan aquí no hi havia cap multiplicació. En el següent exemple ja ho veurem. Per tant, ara ja tinc tot com si fos una equació només amb denominadors. En primer lloc, anem a operar aquí, 20. Aquí, al tanto amb els signes, menys 2 per 2x són menys 4x i menys 2 per menys 1 són més 2. Igual a 7x, ara farem el que té x d'una banda, el que no té x de l'altra, per tant, menys 4x. Aquest 7x positiu aquí serà negatiu aquí. I a la banda dreta escriurem tot el que no té x. Per tant, aquest 2 positiu aquí, aquí és negatiu, i el mateix passa amb aquest 20 positiu d'aquesta banda, aquí és negatiu. Recordeu que el signe, malgrat no estigui escrit, és un més. D'acord? Ara sumem i aïllem la x. Menys 4 menys 7 són menys 11. X menys 2 menys 20 són menys 22. Per tant, continuem aquí. Simplement, el menys 22 l'hem de dividir de menys 11 i aquesta fracció té resultat enter, que és 2. Aquest serà el resultat de la nostra equació. D'acord, en aquest exemple tornem a tenir parèntesis en un numerador
i tenim de denominador el 2, un altre cop el 2, no cal que el contem 2 cops, i un 3. Per tant, busquem el mínim comú múltiple entre 2 i 3, ni ho apuntaré, suposo que sabeu que és 6, en aquest cas coincideix amb multiplicar-ho. Per tant, ho escriuré tot amb denominador 6, d'acord? Per tant, 6 entre 2 són 3, per tant, a tot aquest numerador el multiplicaré per 3. 6 entre 2 són 3, a tot aquest numerador el multiplicaré per 3. Aquí, recordeu, és com si hi hagués un 1, per tant, 6 entre 1 són 6, aquest 2 l'he de multiplicar per 6. I aquí, el 3 l'he multiplicat per 2, per tant, a tot això també ho multiplicaré per 2. Per tant, 2 per x més 1, que era el que tenia aquí, ho multiplico per 2. Una vegada ja tenim tots els denominadors igualats, ja podem tornar a escriure-ho tot sense ells. Per tant, simplement ja aniré fent multiplicacions. Fixeu-vos, 3 per 5 són 15, 3 per menys x són menys 3x. Aquí, fixeu-vos que tinc menys 3 per 1, són menys 3. I tinc menys 3 per menys x, això són més 3, x. D'aquesta manera podem anar una mica més ràpid. 6 per 2 són 12. I aquí, fixeu-vos, aquest 2 per 2 és un 4. Per tant, ara, igual que he fet directament aquesta multiplicació, aquí tinc menys 4 per x, són menys 4x, i menys 4 multiplicat de més 1 queda menys 4. Fixeu-vos que d'aquesta manera és bastant ràpid resoldre-ho, simplement anem a escriure el que té x d'una banda, el que no té x de l'altra, menys 3x més 3x, de fet aquests dos termes es cancel·len, sumant 0, per tant, podríem no haver-los escrit. I aquí aquest menys 4x a la banda dreta, doncs a la banda esquerra serà positiu, més 4x. Anem als termes sense x, 12, menys 4, podríem aquí haver escrit 8. Aquest 15 positiu, d'aquesta banda serà negatiu, i aquest 3 negatiu, d'aquesta banda serà positiu. Per tant, ens ha quedat 4x, això es veu bé, sí? 4x, aquí tenim 12 menys 4 són 8, d'acord? 8 menys 15 són menys 7, menys 7 més 3 són menys 4. Per tant, acabo aquí mateix, això ens queda que x és menys 4 dividit de 4, que és menys 1. Per finalitzar us deixo aquestes dues equacions. Són complicades, sobretot la segona. Intentaré a la descripció, a més de la solució, deixar-vos la resolució, d'acord? Detallada de l'equació. Però insisteixo en que si teniu dubtes, aprofiteu els comentaris.